En Compromís hem apostat des del principi per fer una política en positiu, perquè pensem que és la millor manera de construir el model de poble que volem. Un poble que no deixi de banda a ningú i que oferisca oportunitats de desenvolupament tant personal com comunitari. Ens agradaria un poble, ens agradaria una Vinalesa on la gent participara de la construcció del seu poble, que no vinguera a dormir i no participara de res més. En l'àrea d'educació hem fet millores importants en el col·legi públic, hem renovat la tanca perimetral, que ha suposat una inversió de 9.000 euros. Després hem augmentat també l'horari d'atenció de la psicòloga per als alumnes del centre i també destacaria el pla Xarxa Llibres perquè ha sigut una mesura d'èxit que ha beneficiat a 298 alumnes de Vinalesa, tant de centres públics com concertats. I després també hem augmentat, tant en el pressupost d'enguany com l'any passat, la partida destinada a les ajudes a les famílies que porten els xiquets a l'escola infantil. A Vinalesa hem notat el canvi a la Generalitat, el canvi a la Diputació de València. Ens arriben més recursos i a més d'una forma més equitativa i per tant ens permet fer projectes com la remodelació de parcs i jardins que hem de continuar desenvolupant. En l'àrea de cultura, aquesta millor redistribució de recursos ens ha permès acondicionar aquest espai i ara les associacions i l'Ajuntament poden fer actes i espectacles amb una qualitat acústica adequada. Després també ens ha permès ampliar la biblioteca i fer l'adequació d'un nou espai per a l'Arxiu Municipal. En l'àrea de comunicació, la veritat és que hem treballat de valent, no? En aquests 2 anys que duem al govern hem fet un canvi important a la pàgina web, com a instrument de deberes per a comunicar les coses que estem fent en Vinalesa. A les xarxes socials el canvi s'ha notat de deberes. En aquests 2 anys la pàgina de Facebook de l'Ajuntament és un element molt actiu, està contínuament oferint informació i la novetat ha sigut el WhatsApp com a ferramenta de comunicació que va directament a la butxaca dels veïns. La gent s'entera de les coses que li interessen a través del WhatsApp. Ja no sols actes culturals o més d'oci, sinó de convocatòries, de subvencions, de beques, d'ajudes, convocatòries d'un plenari. La veritat és que estem satisfets de com funciona. Tenim l'aplicació mòbil de Línia Verda, que és molt útil per a que la gent ens faci arribar més ràpidament i directament les incidències que detecten en la via pública. En cultura hem intentat revitalitzar aquest espai com un centre cultural. Hem portat activitats i exposicions de qualitat com l'exposició de València Gassa de David Segarra o l'altre dia que tinguem el concert de Xavi Sarrià i Feliu Ventura. I la idea és continuar apostant per aquest model i per apostar i per defensar també la cultura popular valenciana. L'àrea de participació, tot i que la gestiona Víctor, és una àrea transversal perquè també des de cada regidoria hi ha organismes de participació. En el cas de cultura tenim la Comissió de Cultura i Joventut, on estan presents les associacions i on se valoren les activitats que s'han fet i se fan les propostes de cara als pressupostos. La participació ciutadana ve funcionant d'abans, però cal rellançar i cal actualitzar en noves dinàmiques. I això és l'objectiu de cara al 2017-2018, final de legislatura, de rellançar un procés de participació ciutadana que de deberes siga transversal i on la gent puga dir la seva. Encara queden molts projectes pendents que s'hauran de materialitzar durant aquests propers 2 anys, però pensem que anem en la bona línia i seguirem treballant per aconseguir-ho. Ho vàrem dir en campanya, havíem vingut a millorar Vinalesa i a més en un somriure, i això és la nostra tasca.